A Valls està treballant a l'interior del pavelló Joana Ballart. Aquesta setmana operaris dels serveis de manteniment municipals han retirat l'antic parquet de la instal·lació. Es preveu que al mes de setembre l'equipament estreni nova superfície. La Junta de Govern de l'Ajuntament de Valls ha aprovat les obres de substitució del parquet per un import de 89.500 euros. A mitjans del mes d'agost, l'empresa Decoresport instal·larà la tela asfàltica aïllant, sobre la qual descansarà el nou parquet de fusta de faig i 22 mm de gruix.